Bon dia a tothom, ohayou gozaimasu. Benvinguts de nou al canal del Tanuki Estel·lar. Avui em trobo a l'estació de Shinjuku i és que us vull presentar la pantalla que tinc darrere meu. Fan promocions d'anuncis i ara el que hi ha és un anunci de Kodansha. I mirarem una miqueta com és això. Per si interessa saber on es troba aquesta pantalla tan gran, es troba a la sortida oest. I aquí aquesta petita animació on ara es veu un Shinkansen. També hi ha una fila de columnes amb pantalles més petitetes que posen la mateixa imatge però a tamany reduït. I amb aquesta imatge acabem el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat i subscriviu-vos al canal. Hasta luego.